Sí, interactiu, correcte. I no només això, perquè també és l'adolescència i la cosa, perquè sí. Sí, interactiu, però és molt aterrat. Sí, és molt cartesià. Sí. Això és... Tant ciència i això és art. Què vas a fer, Sofia? A veure, explica-m'ho. Vaig a posar la moneda per aquí o per aquí, jo què sé. Però per on la poso? Per aquí? Posa-la per aquí, a veure què passa. Ja està, vine. No ho veig. Pots pujar-hi, eh? Amunt. Hi ha un senyor foradat. Sí. Amb caragols pujant. I què més hi ha? Plantes? Moltíssimes plantes i una senyora loca. Això d'on Dalí li posa un nom. Se'n diu el taxi plujós. Saps que és un taxi? Sí. Sí? Hi ha un conductor, no? Normalment un taxista. Sí. És aquí davant i a darrere aquí seran aquests els passatgers, eh? Sí. Sí? Això és un taxi on hi plou? I a més aquest taxi, si plou, pot ser que estigui sota el mar? Sí, sí que està sota el mar. Mira, sota hi ha musclos. I si mirem amunt, hi ha una de les barquetes de Dalí i Gala. Mira allà. Sí. Allà, allà. Sofia, mira. Sí. Sí? I què hi ha sota la barqueta? Una sirena, no? No, no, ben bé sota la barca. Què és això que va caient? Ah, gotes d'aigua. Gotes d'aigua. Per tant, si veiem les gotes d'aigua, on som? Al mar. Molt bé. Exacte, som sota el mar. I ha parat de ploure. Ha parat de ploure. Això és un món submarí.